desena trobada de vehicles clàssics i tractors a Casserres. Ja havien fet un primer vídeo on podíem veure el que havia sigut aquesta trobada. Ara toca mostrar més detalls dels més de 100 vehicles participants i escoltar les declaracions d'alguns dels protagonistes, organitzadors i participants. L'Arcadi i en Xisco són els que coordinen la trobada. Naturalment, compten amb la col·laboració de més voluntaris, però els dos tenen les idees molt clares, ja que els dos coneixen molt el sector i defensen en ferm que aquesta diada sigui gratuïta per a tots els participants. Que entre l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants ho fan possible. Això és bo per la trobada i per la fira, pel fet que els assistents retornen la invitació de l'esmorzar consumint i comprant productes. Un aplaudiment a l'Ajuntament i als comerciants per tenir aquesta visió. Els clàssics, abans de quedar exposats al costat de la fira, van fer un recorregut turístic per la comarca. Gràcies a tots per venir a Casserres amb el vostre vehicle i a l'Arcadi i al Xisco la seva bona feina. Continueu així, molts anys més. Autos històrics. Xisco, digue'm la valoració de la trobada d'aquest any. Esteu contents? Doncs molt positiu. Vull dir, en principi crec que som un centenar de cotxes i, bueno, no, anem millorant. Vull dir, l'any que ve més. Com va començar la trobada? La trobada, doncs, mira, amb l'Arcadi ens van dir a l'Associació de Comerciants per fer una mica algun tipus d'activitat per animar la fira, i els vam proposar això de vehicles antics, i mira, és la desena edició. Perfecte, per molts anys. Última pregunta, Xisco. Quants hi ha dels cotxes que hi ha aquí avui a Casserres que has pintat tu? Bueno, pot haver uns 10-15, entre 10-15 seguríssims que he pintat. Sí, sí, per exemple, aquest és un. Sí. Molt bé, doncs vinga, moltes felicitats a tu i a l'Arcadi, eh? Gràcies. Lluís i companyia, què us ha semblat aquesta trobada aquí a Casserres? Molt bé, molt maco. Primerament, l'enclave és molt maco, és un lloc molt xulo. I a part, tot aquest muntatge i tal, és la primera vegada que vam venir nosaltres. I també felicito per més a l'organització que teniu, com heu muntat molt bé, encantats, molt bé. Explica'ns el canal, en quin cotxe has participat. Bueno, nosaltres hem participat amb l'Stromer, que és aquest. Que a mi, diguéssim, som molt novells nosaltres, acabem de començar amb tot el tema d'aquest món. I hem vingut des de Barcelona, vam arribar ahir al vespre, vam estar aquí a Berga, però després va arribar cap aquí, no? I, bueno, mira, ja dic que hem aconseguit arribar, que no ho teníem massa clar, però aquí estem. Doncs vinga, moltíssimes gràcies per haver vingut a Casserres, eh? Gràcies a vosaltres per tot. Gràcies. Gràcies. D'on veniu amb aquesta ambulància? Venim de Camprodon. De Camprodon veniu? Sí, som d'Aragó, bueno, d'Osca, però venim de Camprodon. Carai! Sí, escolta, una mica de follon. Felicitats, eh? Gràcies per venir aquí a Casserres. Ah? Heu hagut de recollir cap ferit durant la ruta? De moment no. No, moment cal. Menys esperem mal, que no, eh? Menys mal, no, eh? Anem equipats, però sí. No cal. Que no treballi, sobretot que no treballi. Sí, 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 molt bé. Gràcies també a vostè. Vinga, moltíssimes gràcies. Gràcies. Com ha anat la ruta? Muy bien. Sí? D'on veniu, parella? Venim de Gelida, de l'Alt Penedès. I l'escarbata quin any és? Del
tanta bona estiu. Gràcies per venir a Casserres. Vinga, vale. Has arribat tard? Em sembla que no has esmorzat, almenys a Casserres. Sí que... Ah, vale, vale, és que deies que venies per aquí. És que he vingut i m'han dit que apareix aquí baix. I després diuen, on són els cotxes? Allà dalt. I dic, pues ja m'espero. I he sortit des d'aquí baix, he pujat, he esmorzat i he tornat a baixar. Per anar, per país. Vinga, gràcies per venir, eh?